Benvinguts al Minut de la Terra. La majoria de conreus moren cada any. I no només perquè ens els mengem, és que morir cada any és justament la seva estratègia. I és curiós perquè la majoria de plantes de la natura viuen més d'un any, i a vegades molt més. Així doncs, en teoria, si cultivéssim aquestes plantes perennes de vida llarga en comptes de les anuals, no hauríem de replantar els camps cada any, i la vida se'ns faria molt més fàcil. I ja en plantem de perennes, però el que més plantem són anuals, perquè la seva estratègia de vida és créixer tan ràpid com poden per fer les llavors per la següent generació. O en el cas del blat de moro o arròs i algun altre d'aquests cultius, les llavors en les quals es basa la major part de la dieta humana. Per altra banda, les perennes es prenen el seu temps per créixer, creixen fortes i construeixen un sistema d'arrels que els permet viure a llarg termini. Per tant, no tenen cap pressa per reproduir-se. I clar, un animal que està esperant a que una perenne faci fruits per fer un mos haurà d'esperar bastant de temps. A la natura, l'estratègia dels perennes sol ser la guanyadora, perquè una vegada s'ha assegurat la parcel·la, la manté bloquejada, sense deixar lloc per germinar a les plantes de vida curta. I per això, en general, hi ha d'haver coses com un incendi per resetejar el terreny i que les anuals puguin tornar a prendre el control. Per altra banda, els humans gastem tantes de les abundants llavors de les anuals que sovint ens hem posat a fer la feina de netejar el terreny, fent que aquestes plantes de vida curta es cultivin en llocs on mai haguessin pogut arribar totes soles, creixent i reproduint-se fins a conquerir tot el planeta. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.